És possible que un escalfament de les aigües del Pacífic a més de 15.000 quilòmetres de Catalunya pugui influir en les nostres sequeres? La resposta és més sorprenent del que sembla. Quan pensem en el temps que fa a Catalunya, pensem que tot depèn del mar Mediterrani, dels vents, dels anticiclons o les pertorbacions que ens arriben de l'Atlàntic o del nord d'Europa. Però existeix un fenomen que neix a més de 15.000 quilòmetres de distància, el Pacífic equatorial, i que és capaç d'influir en el clima de bona part del planeta. Ens referim a El Niño, un fenomen conegut des de fa segles i descrit al segle XIV pel jesuïta i naturista espanyol José da Costa. A més, avui sabem que El Niño no només modifica el clima del Pacífic, també pot alterar el règim de pluges i temperatures de moltes altres regions del món i, en alguns episodis especialment intensos, arriba a incrementar la temperatura mitjana global en més de mig grau centígrad. El Niño forma part d'un cicle natural del sistema climàtic terrestre conegut com ENSO. Són les sigles de El Niño Oscil·lació del Sur. Aquest cicle es caracteritza per variacions de la temperatura superficial del mar al Pacífic equatorial, acompanyades de canvis en la pressió atmosfèrica i en la circulació dels vents. El seu nom prové del fet que sovint els pescadors del Perú observaven aquest fenomen al voltant de les festes de Nadal, en referència al nen Jesús. Però anem a pams. En condicions normals, en el Pacífic equatorial hi bufen els vents alisis de l'est cap a l'oest. Aquests vents empenyen les aigües càlides superficials des de les costes del Perú i Equador cap a Indonèsia i Austràlia, creant una diferència de temperatura d'uns 8 graus entre els dos extrems de l'oceà. L'acumulació d'aigua càlida al Pacífic occidental afavoreix, en aquesta zona, la formació de grans núvols, tempestes i precipitacions. En canvi, davant de les costes de Sud-amèrica aflora aigua freda procedent de les capes profundes de l'oceà. És la coneguda com a corrent de Humboldt, molt rica en nutrients, que dona lloc a un dels ecosistemes marins més productius del planeta i proporciona aproximadament entre el 18 i el 20% de les captures mundials de peix marí. Però cada 2-7 anys aquesta situació canvia, els vents alisis es debiliten i les aigües càlides s'estenen cap al Pacífic central i oriental. Com a conseqüència, disminueix l'aflorament d'aigües fredes davant del Perú i Equador i nord de Xile. Baixa la productivitat pesquera i les zones de tempestes es desplacen cap a l'est, provocant fortes pluges a la costa occidental de Sud-amèrica i sequeres a Indonèsia i Austràlia. Però tot això té repercussions molt més enllà del Pacífic? Les alteracions de la circulació atmosfèrica es transmeten a milers de quilòmetres de distància. Els meteoròlegs anomenen aquest fenomen teleconnexions, perquè una anomalia climàtica en una part del planeta és capaç d'influir en el temps i el clima de regions molt llunyanes. L'atmosfera no entén de fronteres, funciona com un únic sistema interconnectat. I Europa? A Europa, la influència del Niño és molt més difícil d'identificar que en altres continents. Els seus efectes interactuen amb altres mecanismes climàtics, com l'oscil·lació multidecanal de l'Atlàntic o l'oscil·lació quasi bienal, de manera que els resultats poden variar segons l'estació de l'any i segons cada època. Però tot això arriba realment fins a Catalunya? Diverses investigacions del Servei Meteorològic de Catalunya i d'altres autors indiquen que moltes de les sequeres més importants registrades al nord-est de la península Ibèrica des dels anys 80 es van iniciar després d'un episodi del Niño. Entre elles destaquen les sequeres de 1993-1995, de 1998-2000 i de 2004-2008. Ara bé, això no significa que el Niño sigui la causa directa de les sequeres. També s'han produït sequeres importants sense cap episodi del Niño, i no s'ha trobat una relació clara entre la intensitat del fenomen i la gravetat de la sequera. Per això, els científics prefereixen parlar d'una relació estadística i no d'una relació directa de causa-efecte. Podem afirmar que el Niño pot modificar les probabilitats que apareixin determinades situacions atmosfèriques favorables a la sequera, però el clima de Catalunya continua depenent de molts altres factors. El Niño ens recorda que el sistema climàtic de la Terra és extraordinàriament complex i que tot està interconnectat.
El que succeeix en un extrem del planeta pot acabar tenint conseqüències, encara que siguin indirectes, sobre el temps i el clima de casa nostra.